Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Matí de dimarts, temps per l'entrevista. Avui temps per parlar d'una iniciativa que neix a la Universitat Rovira i Virgili i que compta amb el suport, amb la col·laboració de Repsol, una iniciativa per promoure, per apropar la ciència a joves d'entorns econòmics desafavorits o en risc, en situació de risc d'exclusió social. Un projecte que s'anomena Inclusteam i que el coordina Maite Novo, investigadora del grup Metodologia de la Recerca Educativa amb Impacte Social, MEDIS. Maite Novo, molt bon dia. Hola, bon dia i moltes gràcies per convidar-me a parlar del projecte. Molt bé, doncs expliquem així d'entrada en què consisteix aquest Inclusteam. Bueno, el projecte Inclusteam, de fet, té com a dos vessants importants. Una és el tema de l'apropar les ciències, no només les ciències, sinó la tecnologia, les matemàtiques i l'enginyeria, a entorns sociodemogràfics, no? A nivell de a barris, a zones desfavorides, o sigui, que estan allunyades de la ciència i que necessiten pues, un esforç extra de treballar de les ciències amb aquesta gent. Com neix la idea, doncs? I quan? És a dir, és un tema perquè, si no m'equivoco, comenceu ara o ja havíeu fet alguna altra edició anterior? Aquest projecte específic és a la primera edició. Uh-huh. L'hem començat al setembre i portarem tot l'any tot el curs, no? fins a final de juny. Però aquest projecte està emmarcat dintre del nostre grup de recerca MEDIS. Treballem tot el que és la part de com fomentar les vocacions científiques en col·lectius vulnerables i col·lectius que normalment estan allunyats de la ciència. Ja fa com 6 anys que estem treballant amb aquesta idea, amb aquest objectiu, i hem portat diferents projectes no? Hem desenvolupat diferents projectes. Sempre amb la mateixa idea d'aplicar accions educatives d'èxit que s'han demostrat que tenen un impacte social important i que tenen un impacte en els alumnes que els reben. Totes aquestes accions educatives centrades en les vocacions científiques. Llavors hem treballat diferents línies i aquesta línia de l'Inclusteam l'hem començat just al mes de setembre. Molt bé, doncs l'experiència, com que ja portem pràcticament mig any de curs, sí. Què esteu fent i quina és la valoració provisional que feu del projecte? Mira, la diferència fonamental és que en aquest projecte hem desenvolupat el que anomenem els clubs de ciència. Bueno, de fet, és una estratègia, és una metodologia d'apropar la ciència que està internacionalment reconeguda. Però nosaltres no l'havíem aplicat mai en aquests col·lectius. Quina és la idea? La idea és, en horari extralectiu, és a dir, fora de l'horari escolar normal, ofertar una activitat extraescolar, no? Els nois i les noies poden fer futbol, poden fer bàsquet, no? Però no es pot fer ciència, o sigui, no hi ha activitats extraescolars de ciència. Doncs l'objectiu era obrir en extraescolar una activitat que fos el club de ciències, que el que permet és que hi hagi com una petita comunitat. Els alumnes que voluntàriament s'apunten, perquè és una activitat voluntària, els alumnes que voluntàriament s'apunten doncs formen part d'una comunitat on decideixen quines activitats fer, no? I és molt, es treballa la ciència molt en el fet de fer-la, de viure-la, però també en els seus interessos, no? Hi ha una sèrie d'activitats, però que ells decideixen cap a on tirar. I si hi ha alguna cosa, algun tema que realment els importa més, doncs poder desenvolupar-lo en més sessions. Mm-hmm. I quants alumnes i de quines edats estem parlant? Sí, enguany, per ser la primera vegada que l'estem fent, ens hem centrat en alumnes de primer i segon de l'ESO i estem parlant en grups de 20 alumnes. És un grup bastant nombrós, perquè per ser una activitat tan manipulativa, un grup de 20 en activitat extraescolar és bastant. Però bueno, el volem ofertar perquè volem anar a màxims, o sigui, volem arribar al major número de persones possibles. I ja que tenim enguany la sort de que Repsol ens ha finançat, perquè clar, tot això té un cost, mm-hmm. ens ha finançat aquest projecte, doncs volíem fer els grups més grans possibles. Llavors tenim 3 grups de 20 persones. Per tant, en total 60 alumnes. Sí. De primer i segon d'ESO. Sí. I aleshores m'imagino, Maite, que clar, no us heu adreçat als alumnes, no heu anat a buscar els alumnes individualment, sinó que ho heu vehiculat a través de centres educatius, no? Exacte, sí. El que hem fet ha estat escollir centres educatius per la seva casuística, és a dir, pel barri i la comunitat on estaven i el perfil d'alumnat. I hem escollit horaris també que sigui fàcil l'accés de la canalla. És a dir, per exemple, hi ha un centre que parlant amb el centre i coordinant-nos amb el centre van decidir que el millor moment de fer l'extraescolar era a migdia.
Llavors hi ha un, perquè molta gent es queda, molts alumnes es queden a dinar. Llavors era un moment bo. Pues amb aquesta escola hem quedat, no, amb aquest moment. Les altres dos instituts ho fem per la tarda. No? És allò, però ha estat vehiculat via el centre educatiu, sí. Estem parlant de Tarragona Ciutat? Estem parlant dos centres de Tarragona Ciutat i un a Reus. No voleu fer, no jo voleu dir els noms dels centres, no? Més seria millor no. Per no estigmatitzar precisament, no? Exacte. Que suposo que és una de les voluntats, apropar una activitat com la ciència o la tecnologia a nois i noies de tota la societat, encara que estiguin en barris o en situacions de risc d'exclusió. Exacte. Llavors, de totes maneres, si algú vol per saber-ne més, doncs sempre estem disposats a difondre, a parlar, no? I a... Però millor deixar una mica privacitat, no? 60 alumnes, i hem parlat dels alumnes, però i aleshores els professors o els monitors, és a dir, qui ensenya, molt qui bé. Fa aquest club de ciència? Molt bé, aquí també, o sigui, ja ha d'haver-hi una banda d'agraïments, eh? Perquè a banda de Repsol tenim el grup de URB Divulga, que està format bàsicament pel Carlos Lozano i el Víctor Molina, i ells tenen un pack d'activitats que les hem escollides, vale? Les activitats que ofertem en aquest club estan escollides, i ells són les persones que s'encarreguen de tota posar-ho en marxa, no? Amb ells fem 10 sessions en total, i també, a banda de l'URB Divulga, tenim el responsable de socialització de l'IPES, que és el Miquel Guardiola, que ell també ha volgut col·laborar en el projecte. Ho va veure interessant, i que també amb la gent de l'IPES fa molt de temps que treballem en aquesta branca, no, d'apropament i vocacions científiques en col·lectius vulnerables, ells també hi estan col·laborant. Per tant, tenim aquí com a dos pivotes, no, que estan duent a terme realment dinamitzar tota la proposta. I parlem doncs d'accions concretes. Què heu fet, per exemple, per fer-nos una idea, la gent que ens està veient i escoltant, quines coses feu en aquesta, doncs, en aquesta assignatura extraescolar? Exacte. Doncs aquí hem escollit bàsicament dos tipus d'activitat. Una, un tipus d'activitat que és on es promou la indagació, és a dir, es promou el pensament científic, intentar tenir una visió més de decidir en base a dades, de posar-se en la pell d'un científic. Aquí, per exemple, hem fet un tema, ja com un cas, no? És com un joc, més aviat, en el que hi ha unes contaminacions d'uns pous aqüífers. Llavors, és una activitat que ja està implementada a l'URB Divulga, i la idea és intentar veure en quina zona hi ha hagut aquesta contaminació i quina seria la millor manera de controlar l'abocament i d'intentar restablir el problema que teníem, no? Llavors, són activitats, ja dic, d'aquest estil, no? Llavors, has d'entendre els mapes, has de prendre decisions, has de fer anàlisis, tot està simulat, no? Però els nois i noies tenen la sensació de que ells realment estan desenvolupant l'activitat de recerca, no? I un altre tipus d'activitats que hem escollit són activitats on es fomenta el disseny en enginyeria. Enginyeria, tot el que és el procés de disseny en enginyeria, té una sistemàtica i una manera de fer on es desenvolupa molt la competència científica i es treballa el desenvolupament de prototips. Doncs d'aquest tipus d'activitats n'hi ha dues, també. O sigui, són els dos tipus d'activitats molt dinàmiques, on hi ha molta participació, molt de diàleg, no? I hi ha una activitat de pensament científic important. Activitats en grup, individuals, una barreja de tot? Grup, en grup. En petit grup. Perquè és una cosa important. Perquè aquest projecte... El treball en equip, suposo, també, no? Exacte. O sigui, aquest tipus de... No és ciència normal, no? Llavors estem fora, en un context diferent, més relaxat, però també es treballa el pensament científic, no? I és molt important la col·laboració i el treball i la comunicació entre iguals, però també amb els monitors que hi van, no? De fet, és una de les coses especials que avaluarem. En aquest projecte, quan acabi totes les sessions, farem una sessió d'avaluació, perquè volem veure l'impacte real que ha tingut aquesta acció en la canalla, no? I no només avaluarem la vessant científica, no? La vessant de vocacions científiques, que és el que estem fent tots els projectes fins ara, sinó que aquí l'aspecte de tot el que són les competències del segle XXI, que li diuen, que és comunicació, saber relacionar-se amb iguals i amb adults, en aquest cas. O sigui, hi ha una sèrie de competències que són necessàries per qualsevol àmbit del segle XXI que en aquest tipus d'activitats específiques es desenvolupen. Llavors volem veure quin és l'impacte també en aquest aspecte més, bueno, de competències més genèriques, que no són tan científiques, però que són molt importants. Sí, perquè a més de generar curiositat i interès d'aquests alumnes de primer i
segon d'ESO, també l'objectiu en el fons és això, despertar vocacions, que algun d'aquests nois i noies realment puguin estudiar més endavant alguna d'aquests estudis científics o tecnològics? Aquest, realment, que estàs comentant ara, Ricard, és el focus de tot. Perquè què succeeix? Que en funció d'on hem nascut, en funció de quin entorn tenim, si som nois o noies, no? En funció de la nostra realitat, tenim unes aspiracions ja a nivell cultural, vull dir-te. No és culpa de ningú, però és la situació que trobem, no? En què aquestes comunitats no tenen referents en ciència. Referent en ciència vol dir, per exemple, que es parli de ciència a l'hora de dinar, no? O que es llegeixi algun llibre de ciència, o que no tenia alguna influència familiar en la ciència. Aquests col·lectius estan molt allunyats d'això. I per aquests col·lectius no és normal, ni possible, ni desitjable, perquè no s'ho imaginen, poder treballar en alguna cosa relacionada amb la ciència. Que al final no volem que tothom sigui científic i que descobreixin la cura del càncer, però sí que vegin com a la vessant científica i tecnològica pot ser una opció per a ells també de sortida professional en el futur o de seguir estudiant, no? Allò que tu estaves comentant de, no? De tenir ganes, no? Uh-huh. De conèixer més. És una de les coses importants que estem fent. Amb tots els projectes tenim aquest objectiu. Clar, però a partir d'aquest objectiu i a partir de la feina que esteu fent en aquest projecte, això s'acabarà a final d'aquest curs, hi ha la possibilitat després d'ajudar, de continuar recolzant algun d'aquests nois i noies on veieu que realment hi ha aquesta vocació, o aquí sí que hi ha un altre problema, no? Com se li fa aquest acompanyament? Exacte. A aquest noi i noia que segurament en el seu àmbit social, com comentaves, això de fer una carrera universitària de ciència, en fi, és una cosa extraterrestre, pràcticament. Exacte. Clar, aquest és una... També, clar, a nivell, és un altre repte, m'imagino. És un altre repte, però d'aquí el grup Medis, perquè clar, jo soc la banda científica, no? Jo faig didàctica de ciències dins del grup Medis, però el grup Medis és molt ampli i de fet, es potencia dintre del grup el desenvolupament de comunitats d'aprenentatge, és a dir, escoles que esdevinguin comunitats d'aprenentatge. Per exemple, hi ha alguna a Tarragona que és una escola comunitat d'aprenentatge. Què implica això? Implica que el voluntariat està molt present, voluntariat des de la universitat, però també voluntariat dintre de la comunitat, els mares i pares també hi participen molt, i en aquest tipus d'escola sí que hi ha un paraigua, un recolzament, i sí que hi ha aquest seguiment que estàs comentant per aquesta canalla que pot tenir aquesta sensibilitat, sigui en la ciència o sigui en voler fer batxillerat. Vale? Estem parlant d'això. Però és cert que estimular aquest tipus de comunitat no és una cosa que estigui molt, molt estès. I seria interessant perquè és una manera de que entre tots, no, podem treballar perquè aquesta canalla tiri endavant. Uh-huh. I això estem fent en els llocs, en aquestes escoles que tenen aquesta sensibilitat especial. Però hi ha una feina al darrere brutal. Uh-huh. Hem parlat de 60 alumnes repartits en 3 centres, grups de 20... I les noies? Hi ha noies? Perquè, clar, el tema de gènere, en el tema científic també se'n parla sovint perquè realment hi ha molta diferència, no? Hi ha un decalatge entre l'interès aparent dels nois molt més gran que el de les noies per les qüestions científiques. Bueno, és quan nosaltres parlem de comunitats vulnerables o grups allunyats a la ciència, s'inclou tot. I el tema de les noies també, no? Però en aquest cas, per exemple, l'oferta està sent a tots i totes, no? Sí, sí. I tenim pues, un 50%, vull dir-te... Hi ha interès, realment. I tornem a que el tema és el mateix, no? El tema és arribar a que tothom, independentment de qui sigui, es vegi apel·lat, no? Es vegi apropat a la ciència i cregui que és una opció que pot seguir. I les noies incloses, evidentment. Mm-hmm. El projecte d'aquest any, que com dèiem al principi, té lloc per primera vegada amb el finançament, amb l'ajuda de Repsol, té possibilitats de continuar el curs vinent? Us agradaria seguir per aquesta línia? Doncs seria espectacular poder seguir, inclús poder ampliar-ho, a veure, mirar diferents vies de finançament per poder fer-ho més que arribi, no? Que arribi a més centres, perquè realment quan et pares a pensar i escollir on fer-ho és un dilema, perquè hi ha molts barris amb moltes necessitats d'aquest estil. Llavors la idea és a veure si ho podem mantenir i d'una manera sostinguda en el temps, sobretot per aquest atractiu, no? De que sigui una activitat extraescolar amb aquesta qualitat, no? I amb aquesta intencionalitat per treballar en les ciències. Esperem que puguin haver-hi més edicions. La implicació de Repsol permet que aquesta activitat extraescolar sigui gratuïta per a aquests nois i noies? Exacte, això és fonamental.
I per això és, clar, tot té un cost. Sembla que les coses, no?, però tot té un cost, i realment que es pugui cobrir el cost íntegrament fa que tots aquests nois i noies no paguen absolutament res, és gratuït. Sí, sí. Doncs d'aquesta iniciativa, que com dèiem, s'estrena aquest curs 2021-2022, el projecte Inclús Team, que coordina la Maite Nova, avui n'hem parlat al Bon Dia Tarragona, perquè pretén això, apropar la ciència i la tecnologia a aquests nois i noies d'entorns econòmics més desafavorits, amb risc fins i tot d'exclusió. Així que, Maite Nova, moltes felicitats per la iniciativa, pel projecte, que acabi molt bé tot el que queda de curs i que tingui continuïtat en el futur. Moltíssimes gràcies. Gràcies bon a dia. Maite Nova, la investigadora del grup Metodologia de la Recerca Educativa amb Impacte Social, Medis, un dels grups que treballa al CIE de la Universitat Rovira i Virgili. Avui, la convidada del Bon Dia Tarragona.